Bé, doncs bona tarda i benvinguts tots a aquest acte que doncs, amb la col·laboració del Museu d'Arqueologia de Catalunya i del cicle de Poma d'Arqueonet, anomenat Masterclasses, doncs, forma part d'una activitat de difusió destinada doncs, a donar a conèixer algun aspecte particular de la història antiga. Avui dia, avui toca la conferència sobre Roma i tenim doncs, amb nosaltres la Mònica Miró, que és qui ens farà doncs, la conferència i crec que tots la coneixeu també com jo. Per tant, jo us la presentaré, però realment no necessita presentació. A l'entrada haureu vist un full que us hem deixat, si algú no l'agafat ara, el vol agafar a la sortida, sobre les activitats d'Arqueonet doncs, i del Museu d'Arqueologia de Catalunya en relació a aquestes masterclasses del cicle de Poma i alguna activitat més relacionada amb les sortides que fem, per exemple, aquí en el mateix Museu d'Arqueologia de Catalunya, que farem una... diu el 26 de novembre, però no és ben bé veritat, serà la setmana següent, el 3 de desembre, dissabte següent, que la faig jo mateix, per tant, per això que m'hagi fixat en el detall, per exemple, sobre les sales dedicades a la història de Barcelona que hi ha en aquest museu, hi ha sortides a Tarragona, al Museu Bíblic Tarraconense, al Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, per tant, doncs, són activitats de difusió cultural de la més alta qualitat, en la qual doncs, us recomano que si no heu agafat el full, ho agafeu. Bé, doncs, per altra banda, el cicle de Poma, que és un cicle dedicat a un aprofundiment en les civilitzacions del món clàssic, que està impartit doncs, per diversos professors que temàticament s'ocupen o de Mesopotàmia, o d'Egipte, o de Grècia, o de Roma, compta amb la col·laboració per les masterclasses de professors doncs, d'alt nivell que vinguin a parlar-nos d'algun aspecte que en aquestes classes o no es toca o es toca molt tangencialment. Jo sóc el responsable del cicle de Roma, i per tant, quan a mi em demanen qui pot venir per parlar d'alguna cosa de Roma, el nom de la Mònica em ve de seguida al cap. Per mi doncs és la persona, bueno, ens coneixem ja fa molts anys, que quasi que en el sentit acadèmic hem crescut junts i per tant doncs, l'estima que sentim és mútua i jo la valoro molt positivament. És d'aquelles persones que, com vosaltres ja sabeu, perquè de fet sou fans seus i la seguiu per tot arreu, doncs paga molt la pena escoltar-la. Sempre s'aprèn, no alguna cosa, moltíssim. Ella mateixa es defineix com a traductora, com a professora, com a assagista, com a poeta, com a editora. La llista és llarga. Són paraules que d'alguna manera marquen la seva activitat polifacètica. Seria el que antigament deien un mestre en gai saber. La Mònica és experta en gaia ciència, un saber global, complet, profund, que ho abasta tot i a més amb una naturalitat totalment exempta de soberbia. Sap de tot sense tampoc crear una imatge doncs, d'excessiu coneixement que plantegi la distància, al contrari, és sempre molt propera. És llicenciada en filologia clàssica, en especialitat de llatí, i en filologia romànica, especialitat de francès, per la Universitat de Barcelona, a més és màster en Història i Religions per la Universitat Autònoma, i actualment prepara una tesi doctoral amb el tema Guerra i exili en l'obra de Josep Solanes i Vila Prenyó, experiència de vida i constructe cultural. Com a professora ha impartit docència a totes les universitats de Barcelona, tant a Pompeu Fabra com a la UB, a la Universitat Autònoma i a la UOC, on exerceix des de l'any 1996, i a més des dels anys 2011 a 2012 és professora d'escriptura creativa a l'Ateneu Barcelonès, perquè veieu que el que deia abans queda plenament justificat en tota la seva trajectòria, que seria llarga d'explicar i per tant resumeixo amb aquestes paraules. A més, és autora d'un nombre quasi inquantificable de publicacions de tot tipus. Les que més ens relacionen amb la sessió d'avui serien les que fan referència a l'antiguitat, especialment el de vida religiosa a l'antiga Roma, publicat per la UOC, però no només. Les seves ambicions són molt completes i per tant no només ha treballat temes d'antiguitat, també té diríem, un llibre titulat Autorretrat, de Mercè Rodoreda, La poesia essencial, de Rosa Leveroni, té moltes traduccions, fins i tot, no només de temes també d'antiguitat, com els Carmen Latina Epigràfica, sinó també de poesies de molt diversos estils, malgrat que
per mi els dos llibres en aquest sentit que m'agradaria destacar són el dels Carmen Latina Epigràfica, Perennia, un llibre que segur que tots coneixeu i haureu gaudit llegint-lo, perquè està fet precisament per això, per gaudir llegint-lo, i la traducció al català del llibre del vi de Plini el Vell, que certament és una obra que pel nostre tarannà i pel nostre país doncs és una obra que ens porta als arrels de la nostra mateixa configuració com a societat allà en els temps de la colonització grega. Avui ens parlarà d'un tema que, la veritat, jo encara no l'havia sentit aquesta conferència, per tant m'interessa, que té a veure especialment amb el cicle de l'Epoma I dedicat a la història de Roma, en aquest cas doncs, la representació dels orígens de Roma en la història de l'art. És una explicació en la que sortiran noms que tots coneixem, com Enees, com Ròmul, com Rem, etc., personatges que han vehiculat la història de Roma i d'alguna manera també han vehiculat la nostra construcció com a societat, com a cultura, referents clàssics que d'alguna manera tots tenim al cap i amb els quals ens hem anat fent grans també, mica en mica. Jo no vull prendre més temps a la Mònica, avui és ella la protagonista, només agrair-li que una vegada més hagi acceptat participar en el cicle de Poma i animar-la a que aquesta col·laboració s'allargui en el temps i sigui perenne també. Gràcies, Mònica. Gràcies a tu, Carles. Se sent bé, no? Sí. Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí, per venir a compartir aquesta xerrada amb nosaltres. Això de masterclass a mi em sona molt gran, no? Jo el que vull és fer una conversa sobre uns temes que m'interessen, que m'agraden, que m'estimulen, i sempre és aquesta la meva visió del món antic. No un acostament excessivament acadèmic, tot i els coneixements que necessàriament cal tenir per parlar d'un tema, però sobretot no dic un acostament excessivament acadèmic, sinó una identificació amb els temes de què tracto, per poder fer-los planers i sobretot per poder fer-los actuals. No? Des de la perspectiva que som només els intèrprets de les interpretacions i que per tant els antics també interpretaven i nosaltres també ho fem, doncs el meu objectiu avui és aquest, parlar doncs, de com es representa els episodis, com es representen els episodis relacionats amb els orígens de Roma, amb els que se suposa que són els orígens de Roma, al llarg de la història de l'art. No faré una incidència excessiva en el que són les representacions originals, les representacions més antigues, tot i que les esmentaré i en veurem algunes, perquè més que això m'interessa veure com en cada moment, en un moment determinat doncs, de la història, es reprenen una sèrie de temes clàssics per parlar del que som nosaltres en aquell moment. No? És a dir, que la Roma serveix també com a constructora d'identitat, com a constructora d'identitat en cadascuna de les èpoques en què Roma es pren com a referència. En la presentació d'aquesta conferència, jo deia que quan es distribueixen, quan es comencen a construir o a difondre els mites fundacionals lligats als orígens de Roma, doncs l'anomenada Roma dels Reis, ja sabeu que tradicionalment es diferencia entre el que és la Roma dels Reis, després la República Romana i després l'Imperi Romà, doncs en la construcció d'aquesta identitat de la Roma dels Reis va tenir un paper molt important als textos que elaboraren o recolliren tota una sèrie de material en versions més o menys doncs, canòniques i després doncs, també tingueren importància naturalment les imatges que s'utilitzaren per representar aquests episodis. No? Aquests episodis que són del tot coneguts i que ja ha esmentat en Carles, fonamentalment doncs, Enees, el seu viatge doncs, des de la Troia destruïda a la recerca d'una nova pàtria, després doncs, l'arribada per tant al territori del Laci, és a dir, a la península itàlica, i aquesta promesa d'una nova terra que cal construir, que cal fundar, les peripècies que es realitzen per poder-ho dur a terme, no? Les peripècies amb què es troba, i després, doncs, naturalment, tots els episodis fins a la fundació de Roma per Ròmul i Rem, no? I després doncs, tots els episodis que se segueixen en la Roma dels Reis. No? Tot plegat és una construcció d'un material que podríem dir que d'alguna manera configura la pseudohistòria nacional romana. I poso expressament això de pseudohistòria
perquè no hem de creure fil per randa a tots aquests episodis. De fet, els arqueòlegs i els estudiosos de l'antiguitat doncs, tenen com a feina principal veure en aquest material de tipus llegendari què és el que hi ha de veritat o fins a quin punt hi ha elements que l'arqueologia pot acabar confirmant o ha confirmat. Des de postures molt hipercrítiques en què es negava absolutament tot, doncs s'ha arribat a un moment en què s'opina que algun, sota aquests episodis teòricament llegendaris subjau alguna veritat històrica, i això doncs, és el que cal discernir, però insisteixo, no m'interessa tant la veritat històrica de tot plegat, sinó la imatge que els mateixos romans donaven de si mateixos i també la imatge que dels romans s'ha tingut al llarg del temps. No? El que sí que és cert és que en aquesta construcció a través d'imatges i de textos no tot el material revesteix la mateixa importància i si bé avui dia si ens preguntessin doncs, quin és el monument diguéssim, literari que representa la construcció del poble romà, la història nacional romana, la mitificació fins i tot dels orígens de Roma, segurament tots contestaríem l'Eneida de Virgili. El cert és que en el moment doncs, en què ens situem, entre el segle I abans de Crist, primer després de Crist, hi ha altres fonts que tenen més importància en la influència que tenen sobre les imatges, no? I per tant l'Eneida no seria l'únic document que caldria tenir present. El que sí que és interessant de tot aquest procés és que a Roma, de la mateixa manera que en un determinat moment els homes es fan déus, i en el cas més evident és el culte imperial, és a dir, una sèrie de persones que són això, persones, són considerades déus, també a Roma els déus es fan homes, és a dir, el que en altres societats indoeuropees es presenta com a mitologia, com a déus, com a divinitats, com a rituals divins, a Roma es presenten com a història, com la història d'un poble. I tot això amb un objectiu bàsic que és l'encimbellament del príncep que ho encarrega, que és August, i de la seva família. En aquest sentit, si bé com dic, les històries que parlen dels orígens de Roma es compten per moltíssimes versions, hi hauria ben bé, com a mínim, 20 versions diferents sobre aquests primordia urbis, és a dir, aquests moments inicials de la ciutat de Roma, el que sí que està clar és que cap al segle III abans de Crist, i sobretot a través de Fabius Pictor, que era un autor d'anals, és a dir, de cròniques per anys dels esdeveniments, es produeix un fet important que és l'enllaç entre la història d'Enees i Ròmul i Rem. És a dir, aquestes dues històries existien per separat. Enees era un heroi troià, per tant un heroi vençut, perquè en la guerra de Troia l'havien guanyat els grecs, i per tant Enees, com altres herois de la guerra, van haver de tornar, van haver de marxar del seu espai. Alguns marxaven per tornar a casa i en el cas d'Enees, com que ja no li quedava casa, Troia, diguéssim, ja no existia, doncs marxava per fundar una nova pàtria. No? D'aquestes històries d'herois epònims i d'herois que acabaran fundant, d'herois arquegetes, doncs n'hi ha moltes en el món antic. No? Però aquest episodi, que està als orígens doncs, de la guerra de Troia i després doncs, de la fundació d'una nova pàtria, s'enllaça, com dic, amb un altre episodi que és el de Ròmul i Rem. I es crea tota una cronologia fictícia per poder demostrar doncs, que la nissaga d'August, la nissaga del Juli, és a dir, Juli César, pare adoptiu d'August i tota la seva nissaga, són descendents divins, en la mesura en què Enees es considera fill, en la mitologia, en els poemes homèrics així apareix, es considera fill de la deessa Venus i del mortal Anquises. Per tant, per poder donar una nissaga de tipus diví a la nissaga que està governant Roma, per un tema doncs, de genètica, es construeix aquesta història unint una llegenda que era troiana amb una llegenda que és romana, que és la fundació de Roma pels bessons Ròmul i Rem, i tota una sèrie d'episodis que lliguen tot plegat. No? Això és molt complicat, dintre d'aquests episodis doncs, n'hi ha que formen part de la matèria grega, n'hi ha que formen part de la matèria, diguéssim, llatina, i n'hi ha que formen part, sembla ser, cada vegada sembla més clar, de la matèria etrusca. Però això ara aquí no ens interessa, perquè, insisteixo, no vull fer una classe d'història antiga, sinó que vull veure com aquests episodis són importants per parlar d'una sèrie de qüestions que en un moment determinat semblen interessants per construir-se com a poble, per construir-se com a poble o com a artista, ja que parlem també doncs, d'artistes. No? Hi ha variants dels motius canònics, hi ha motius canònics doncs, més, que es repeteixen més, però diríem que les grans fonts literàries que parlen d'aquestes qüestions són Dionís d'Halicarnàs, Titus Livi, Plutarc i després tindríem Virgili.
però gairebé en darrer lloc, perquè Virgili, de fet, es concentra en un tram cronològic molt breu, que és l'arribada d'Enees a la seva a la península itàlica, Hespèria, i la fundació de Lavinium, i naturalment el camí que fa des de Troia a Enees, amb els famosos, per exemple, viatges i amb diferents escales, per exemple, el cas doncs, dels seus amors amb Dido. La història de Dido i Enees, que tindrà molta repercussió en la vida personal íntima de Roma, perquè l'escena de Dido i Enees es representarà, per exemple, en mosaics, es representarà en pintures, i això s'exposarà en els espais íntims de la casa, perquè és una història d'amor al capdavall, fet i fet, interessa més l'amor des del punt de vista íntim que no pas la gran història, la història fundacional de l'imperi, però en tot cas doncs, són episodis diferents que tindran una diferent acceptació, però que tenen en comú això, no? Que s'utilitzen per alguna qüestió que té a veure amb la construcció doncs, de la identitat. En aquesta tradició literària hi ha tradició literària de tipus més artístic o poètic, com l'Eneida, hi ha tradició literària, com he dit, analística, d'aquests anals que recollien per anys els fets més importants doncs, esdevinguts en el territori, i hi ha tradició també antiquària, és a dir, gent que es dedicava a preservar les antiguitats ja com un bé preuat, és a dir, la història de l'antiguitat com un bé preuat. No? Bé, suposo que la història més o menys tothom la coneix, per tant faré una síntesi molt, molt, molt breu. Enees, quan Troia cau, es veu obligat a marxar, no marxa sol, s'endú uns quants companys, s'endú, i aquesta és una imatge arquetipal molt prototípica, s'endú el seu pare Anquises carregat a coll i bé, els penats, és a dir, els déus protectors de Troia i també els déus protectors de la llar al damunt, i segons algunes tradicions també s'endú el seu fill Ascani. La seva dona Creusa se l'oblida. A l'Eneida, si llegiu l'Eneida de Virgili, és molt divertida, perquè hi ha un moment que diu, ostres, on he posat la dona? No? I diu, bueno, és igual, el destí em crida, la dona ja s'espavilarà. No? Bàsicament, la cosa va així. Per tant, marxen doncs, de Troia, comencen el seu periple, que els porta a molts llocs, exactament igual que amb el periple d'Odisseu, doncs, també, perquè naturalment els déus són contraris que arribi ràpidament a la península itàlica, s'ha de forjar el seu destí, i aleshores, bé, coneix Dido a Cartago i finalment arriba a la península itàlica. Amb el senyal veu una truja, que és el que li havia dit la profecia, allà on veuràs una truja, doncs atura't, aquest és el teu lloc. S'atura, Lavinium doncs, té el seu rei, etc. Ha d'arribar pactes, hi ha guerres, hi ha problemes, però en definitiva acaba aconseguint casar-se amb la filla del rei Lavinium, Lavinia, i crea allà una nova pàtria, que no és Roma, que és Lavinia. Ara bé, el seu fill Ascani també veu que a Lavinium no té espai per fer els seus projectes, estic fent una síntesi molt breu, com si fos una pel·liculeta, perquè tothom se situï després en les imatges, i aleshores funda Alba Longa, una altra ciutat. I en aquesta ciutat d'Alba Longa hi haurà tota una dinastia, per dir-ho d'alguna manera, de reis que se succeiran fins a arribar a Proca, que és el pare de Numitor i Amuli. Per què és important? Doncs perquè hi ha Amuli, i Numitor ja són el Numitor ja és l'avi de Ròmul i Rem. El que passa és que entre els dos germans, com sol passar també en les històries de tipus fundacional, hi ha problemàtiques, s'estan disputant-se territori, etc. I com que Amuli té por que Numitor li acabi prenent el tron i tot el poder i els seus descendents s'enduen el seu poder, doncs decideix boicotejar la descendència, per dir-ho d'alguna manera. No? De manera que la filla de Numitor, que és Rea Sílvia, l'obliga, el rei Amuli l'obliga a ser vestal, de manera que no pugui tenir descendència, perquè les vestals havien de conservar la castedat, i així sembla que s'ha solucionat la qüestió. El que passa és que els déus totpoderosos, Mart concretament, s'encapritxa de Rea Sílvia, la troba molt, molt atractiva, total que decideix tirar pel dret i la viola. Fruit d'aquest, hi ha moltes versions diferents, però jo us explico la que més o menys ha perviscut. Fruit d'aquesta violació neixen els dos bessons, Ròmul i Rem, que naturalment no els pot criar perquè és una vestal, no es pot saber, tot això és un secret, i decideix abandonar els seus fills al riu Tíber. Els deixa allà abandonats i aleshores un pastor que estava per allà els recull, que és Faustul, i juntament amb la seva dona els cria. Els nois es crien, es fan forts enmig del camp, en espais doncs, verges i s'enforteixen de cos i d'ànima fins que s'adonen que no són els fills biològics de Faustul i volen venjar
doncs la seva mare, amb la qual cosa, que la seva mare d'altra banda havia estat condemnada a morir d'inanició tancada segons uns o llançada al Tíber segons uns altres, és igual. El cas és que volen defensar el seu avi i restituir-li el poder de manera doncs, que es vengen de Muli, no? Fins aquí doncs, el més bàsic. Llavors Ròmul i Rem creixen, naturalment també volen buscar espai, decideixen fundar una ciutat, es barallen entre ells com a bons bessons que són, perquè en els mites fundacionals sempre hi ha bessons que es barallen, i Ròmul mata Rem. Per de manera que Ròmul esdevé l'amo i senyor de tot i el fundador autèntic de Roma. Naturalment Ròmul funda una ciutat, però en aquesta ciutat fan falta dones. No tenen dones, només hi ha tots els perdularis que han pogut arreplegar, perquè a més hi ha dret d'asil i per tant en aquella ciutat han anat a parar tota la delinqüència de la zona. No? Roma té aquests orígens tan poc nobles. No? Aleshores és quan decideixen convidar les dones dels voltants a casar-se amb ells. No? Som un bon partit, som gent treballadora, etc. Com ara doncs, aquestes coses que fan a la tele, no? Perquè busquen homes, busquen dones, etc. No? Llavors, no tenen cap èxit, perquè clar, tothom sap que són uns perdularis, uns balaperdudes, uns terribles, amb la qual cosa han de raptar les Sabines, és a dir, organitzen uns jocs i en el decurs d'aquests jocs rapten les Sabines. Les Sabines són raptades i les Sabines s'acostumen de seguir dels romans, s'ho passen molt bé amb ells, de manera que quan esclata una guerra entre el territori sabí i el territori romà, són les Sabines les que al final acaben intercedint perquè hi hagi pau i tots dos territoris s'uneixen, no? Entre mig altres històries de traïcions i de... Per això ja ho anirem veient. Però fonamentalment tothom ha seguit una mica la pel·lícula, de fet és prou coneguda. Però el que vull dir és que aquesta pel·lícula no és una pel·lícula inventada, perquè aquesta pel·lícula, a darrere de cada motiu d'aquests, trobaríem milers de paral·lels, i si no milers, centenars, en altres societats. No? Són elements que responen a uns imaginaris comuns, a uns arquetips més o menys compartits per moltes civilitzacions. És a dir, és impossible no veure comparacions, no veure paral·lelismes en altres civilitzacions. Si pensem doncs, en la violació de Mart, de Rea Sílvia per part de Mart, aquest abandonament, doncs podríem imaginar també l'abandonament d'Ariadna per part doncs, de Teseu i quan la troba Dionís, podríem parlar també de les mènades que són acusades pels sàtirs, és a dir, que darrere de cada qüestió, en el cas de la fugida, per exemple, d'Enees de Troia, trobaríem també la imatge de tot el que són els raptes o quan la gent se les emporten a coll i bé, és a dir, que podríem establir molts paral·lelismes. En la figura de la jove Lletan i els pastors per allà, doncs, hi hauria molts episodis similars en època hel·lenística relacionats, per exemple, amb totes aquestes escenes pastorals que trobem als idilis de Teòcrit, o sigui que hi ha paral·lelismes arreu. Per això, en el fons, no és transcendent, no ens importa. Bé, comencem doncs, pel que és el Arquegeta, és a dir, el fundador, el primer fundador, encara que el fundador específic és Ròmul, Enees. No? I comencem i ens situem, fixeu-vos, al segle XVI, concretament al 1514. Per què? Perquè crec que aquesta imatge, que és una imatge, doncs, una pintura al fresc feta per Rafael i per Julio Romano, crec que aquesta imatge ens dona ja la clau de tot el que jo diré al llarg de tota la conferència. No? Aquesta imatge, si vosaltres la mireu i no sabeu de què va, podeu pensar que és la guerra de Troia, evidentment els edificis no es corresponen, però veieu que hi ha flames, no? Veieu que hi ha flames per aquí, i veieu aquesta figura que tothom podria dir que és Enees carregant-se Anquises, carregant-se el coll Anquises, i aquí hi ha un nanet que podria ser perfectament Ascani, el fill d'Enees i de Creusa. Bé, en realitat aquesta escena el que representa és l'incendi del Borgo. I és un miracle del segle IX que s'atribueix al papa Lleó IV, segons el qual s'havia declarat un incendi a la ciutat i el papa el va sufocar simplement sortint al balcó de la seva residència, naturalment del Vaticà, de l'antic Vaticà, aquí teniu el papa, i fent el senyal de la creu va sufocar l'incendi. Aleshores es pot preguntar, per què... Què té a veure que el papa faci el senyal de la creu, que aquest incendi sufoqui, que aquí veiem gent doncs, que està fugint de l'incendi, que aquí veiem aquesta parella que semblen ben bé Enees i Anquises. Els podeu veure millor en aquesta escena, en aquest detall de l'escena. Què significa tot plegat? Doncs significa precisament el que estic dient aquí, que en el fons els elements antics, els elements grecoromans, ens serveixen a cada època per una cosa determinada. Que l'important no és el que va passar de la guerra de Troia i si Enees anava a fundar una nova patria. El que importa és que en un moment determinat, com el segle IX, sembla bé, i després es representa, com dic, en aquest quadre del segle XVI, sembla bé
presentar directament la Roma dels papes, la Roma cristiana, com una hereva directa de la Roma pagana. És a dir, no tan sols en els mites fundacionals s'uneix la versió troiana d'Enees que se'n va de Troia amb la versió llatina de la fundació de Ròmul i Rem, sinó que quan arriba el cristianisme diu, al tanto, aquest miracle que ha estat fet per un papa cristià, per Lleó IV, doncs ens pot unir també a la Roma pagana. Per tant, la Roma cristiana sí que es va enfrontar a la Roma pagana en un primer moment, però a partir del moment en què el cristianisme és la religió oficial de l'Estat i de mica en mica tot es va cristianitzant, hi ha una continuïtat natural entre el Pontifex Maximus romà i el Summa Pontifex de l'Església cristiana. Per tant, en cada moment Roma serveix per alguna cosa concreta. No? D'escenes sobre l'Enees fugint de Troia en tenim moltíssimes. Aquesta, per exemple, de Federico Barocci, que es conserva a la Galeria Borghese, també veieu la mateixa escena. Enees doncs, encara vestit doncs, de soldat, amb enquises. És a dir, cada època recrea l'escena. Recrea l'escena amb finalitats probablement diferents. Aquí tenim aquest quadre que presenta una visió més maternal de la qüestió, perquè veiem no només Enees enquises, sinó els penats, com s'abracen enquises els penats, és a dir, els déus, protectors de la ciutadella de Troia i protectors també de la llar, i aquesta dona que probablement representa Creusa, és a dir, que no es menysté del tot. Però és una composició que està a mig camí entre el classicisme i hi ha el realisme, el verisme que trobem en quadres del Caravaggio, per exemple. Aquesta sí que tothom la deu conèixer perquè és una de les escultures més conegudes de Gian Lorenzo Bernini, aquesta escultura d'Enees, Anquises i Ascani, que es conserva també a la Galeria Borghese de Roma. Què representa tot plegat? Representa fonamentalment el sentiment de pietas, que això és molt important en el món romà, però serà també molt important al llarg de la història. La pietas no és la pietat cristiana, no és la compassió. La pietas és l'amor que s'experimenta cap a allò que realment importa, que fonamentalment és la teva família, el teu pare, la teva pàtria i els déus. Els déus. La pietas erga parentes, la pietas erga patriam i la pietas erga deos. Aquí veiem aquesta representació de la pietas que queda ben palesa amb aquesta imatge d'Enees portant a coll el seu pare, portant a coll els penats. Bé, una altra Enees carregant enquises, amb molt verisme també es veu al final, doncs, es veu el fum, el foc de Troia, per tant n'hi ha infinites versions, més o menys doncs, amb uns elements que sempre es repeteixen, el nen de la mà, i aquí ja veuríem l'escena, que aquesta sí que està molt relacionada amb l'Eneida, però de fet quan s'han fet estudis iconogràfics, n'hi ha moltíssims, hi ha una certa representació dels primordia urbis en columbaris, en cases particulars doncs, de Pompeia, en altres cases de l'imperi, en frescos, en sarcòfags, doncs no sempre s'ha pogut establir la relació amb l'Eneida, és a dir, moltes vegades es diu que l'Eneida és el poema fundacional, però iconogràficament no sempre dona tots els detalls. I en canvi aquesta escena del porc que s'ha de trobar a la profecia, segons la qual Enees i el seu fill Ascani en aquest cas s'han de trobar una truja, tenim aquí aquesta truja, que els ha d'indicar el lloc on han de fundar la nova ciutat, això és un relleu romà del segle II i aquí sí que sembla que se segueix directament la versió literària. El que vull dir amb això és que, si bé a partir del moment en què Roma ja no és Roma, per entendre's, ja no és la Roma antiga, la majoria de representacions iconogràfiques segueixen de molt a prop les versions literàries, les fonts literàries, en els moments més antics, és a dir, els documents que trobem, tant si són relleus com si són frescos, com si són mosaics, dels segles doncs, primer, segon, normalment no segueixen exactament les fonts literàries. Què vol dir això? Doncs per una banda, que el text literari de l'Eneida sí que estava molt difós, però no tots els textos estaven igual de difosos. I en segon lloc també la capacitat d'inventar de l'artista, el creador, no? Que coneixia altres repertoris mitològics i moltes vegades feia associacions ben curioses entre unes representacions i les altres. Per tant, el tema imaginació estava molt present i el tema també de les representacions que ells havien vist i que no necessàriament eren les estrictament literàries. Bé, naturalment, Enees es troba problemes a l'hora de fundar la seva ciutat i el seu gran enemic és Turnus, que el vens al final de l'Eneida, i aquí doncs, tenim una representació de Luca Giordano que és el triomf d'Enees sobre el seu màxim enemic, una pintura del segle XVII. Bé, imaginem-nos doncs, que
Enees ja està establert, no? I que el seu fill ha fundat el Valonga i que hi ha tota una sèrie de descendents fins a arribar a la història, a l'episodi de Mart i Rea Sílvia. Aquest episodi està força representat. A l'antiguitat el trobem molt en relleus, el trobem en mosaics, no en un excés, tampoc, és a dir, serà més representat després. Però és un episodi que, com dic, és d'autor de diverses tradicions. El que és molt interessant de veure és que en les representacions que tenim abans d'August, és a dir, anteriors a l'època d'August, normalment Rea Sílvia està desperta. És a dir, és una cosa que pot semblar una xorrada, però no ho és, perquè forma part d'un programa polític d'August i d'una visió moral de l'època. No? Rea Sílvia sol estar desperta, ha anat a buscar aigua amb un canti, i en un moment determinat està desperta i apareix Mart. I Mart doncs la veu, li agrada i la força, la viola. Aquest és l'element de violència que trobem a les representacions anteriors a August, bàsicament. No? A partir d'August hi ha un intent, i això es veu molt clarament a Titus Livi. Titus Livi, a part que té aquelles coses de moltes vegades voler ser racionalista, com segons quins analistes, llavors et dona l'explicació, diguéssim, més coneguda i l'explicació que ell creu que és més racional, en el cas doncs, de la jove capitolina, això ja ho veurem que és molt divertit. Doncs Titus Livi parla d'una violació, d'un abús, però en altres fonts això queda com a més dissimulat, sembla com un acte de seducció. De manera que a August el que li interessa és treure les marques de violència de l'art. Fins i tot l'episodi del rapte de les Sabines, l'episodi doncs, de la violació de Lucrècia, tot això queda com més dissimulat en època d'August. No? I aquí veiem la versió, diguéssim, posterior a August. Estem parlant ja de l'inici del segle III. Veieu aquesta Rea Sílvia, sembla una odalisca, està ajaguda i a més veureu que molt sovint està amb la mà darrere el cap, estirada, ajaguda, i qualsevol diria que digués, vine cap a mi. No? És a dir, que no és que la violin, sinó que encara està incitant. És allò de que, com que va vestideta així lleugera, és ella la que ha temptat Mart, perquè un déu no faria aquestes coses. No? Llavors, és molt semblant la representació al que trobem, per exemple, com dic, amb les mènades, quan han de ser violades per sàtirs, o, per exemple, en el cas d'Ariadna, doncs, quan és abandonada en Axos per Teseu i la troba Dionís. És una seducció passiva, si voleu, però no és una violació. I llavors, no només la posen ajaguda, sinó que hi ha el paroxisme que la posen adormida. De manera que, veieu, aquí. Aquí, per exemple, és un mosaic d'època d'August, cel·les de blanc i negre, i veieu com en ella s'ha quedat adormida damunt de la gerra amb què portava l'aigua, i l'aigua li està caient, i per aquí dalt apareix Mart. Apareix Mart, doncs, que en queda prendat i que la viola. Aquest aparat iconogràfic es repeteix al llarg de l'imperi amb molt poques variacions. Aquí hi ha com un vol i aquí hi ha com un caminar, no? Però ella sempre està amb el braç així i mostrant doncs, els pits a l'aire lliure normalment. I aquest, per exemple, és un mosaic de Belllloc del Pla, de Girona. Per tant, els programes iconogràfics es van repetint força al llarg de l'imperi. I aquesta, per exemple, que s'ha trobat a Cartagena, al Teatre Romà de Cartagena, i que per la posició i tot plegat sembla que sigui també una Rea Sílvia, és a dir, la vestal que va ser violada per Mart. En canvi, en el barroc, la dona ja no està adormida, ja no interessa que estigui adormida, perquè precisament en el barroc el que es posa l'èmfasi en tot el que és més violent, en tot el que és més agressiu, en tot el que té més força, més pathos. No? Per tant, no és el mateix una violació mentre ja està adormida, que al final pot ser un acte sexual, a una violació mentre algú està despert. Per tant, aquí ja veiem ella que s'està aguantant la roba, és un quadre de Rubens molt conegut, de fet ell en va dedicar uns quants al tema, i el nen que hi ha al mig, que sembla que els vol separar, i la cara doncs, que té el déu Mart, que ja es veu que no és de gaire bones intencions. Fa una cara com de sàdic i doncs, està freturós, no, ja està desitjós d'ella. Bé, imaginem, passa l'episodi, Rea Sílvia doncs, està embarassada i té els fills. Què passa amb Rea Sílvia? Segons algunes tradicions és obligada a llançar-se al Tíber, amb la qual cosa després que els nens estiguin al Tíber i que el déu Tíber personificat aculli també els nens, doncs no deixa de ser una mena de hierogàmia, de matrimoni, diguéssim, entre el déu Tíber i la vestal Rea Sílvia, però segons les versions més habituals, perquè Rea Sílvia primer no era una vestal, era simplement una dona, no?
és obligada a, estar, a morir per inanició tancada, com el càstig que s'infligia a les vestals que no mantenien el seu vot de castedat. No? Doncs bé, aquesta tothom la coneix, és la Llova Capitolina, ja tant els bessons Ròmul i Rem, és una escultura doncs, del 5è abans de Crist segurament, tothom està més o menys d'acord que els bessons són una incorporació d'època renaixentista, sobre això també s'ha vessat molta tinta, però és la imatge que tothom té definint Roma, la Roma eterna, la Roma alletada, alletada directament per una llova, els bessons alletats directament per una llova. No? Aquesta història és la següent. Eh? Jo, la llova els recull i els dona de mamar, eh? I gràcies a això doncs, no moren. Segons Livi, explica que aquesta Lupa en realitat no era una llova, sinó que era una prostituta que estava per allà i que li deien la Lupa, perquè els lupanars doncs, són això, els prostíbuls. No? Per tant, tant si el va lletar una prostituta com si el va lletar una llova, el cas és que Ròmul i Rem no van morir quan van ser exposats en el riu Tíber. No? La tradició de la llova alletant o mirant-se els bessons és antiga. Per exemple, en monedes antigues ja la trobem. Eh? De vegades trobem la llova sola i de vegades la trobem amb els bessons. Aquesta és una moneda del segle III. Ho trobem també representat en altars, com aquest dedicat a Mart i Venus, que representa doncs, tot com si fos en vinyetes, i que és un altar molt bonic que està al Palazzo Massimo alle Terme de Roma. No? Veieu doncs, tant la llova amb els bessons, l'àguila com a símbol, veieu també aquí el riu Tíber personificat, com és habitual en els rius, no? I per tant veieu també els pastors que acuden i que se'ls troben, o els que venen a abandonar els nens. Bé, en l'Ara Casali també trobem representat per vinyetes tota l'escena fins a arribar a l'alletament de la llova, que està aquí baix, que és el que d'alguna manera acaba l'escena bé, és a dir, que no moren, és un altar de marbre també del segle III. A l'Arapaquis, en moltíssims altres monuments, a l'altar de Belvedere, trobem també representacions antigues de la història de Roma. Això és una estàtua adjacent colossal que representa una alegoria del déu Tíber, que també doncs, és interessant, a part doncs, de la cornucòpia com a símbol d'abundància, el Rem, perquè és el riu, aquí les figures de la llova i dels bessons. És una peça preciosa que trobem al Museu del Louvre, a París, suposo que la coneixeu. I en mosaics, com dic, l'escena també és molt, molt habitual. Aquí baix ho veieu i aquí veieu l'escena una mica ampliada. Al llarg de la història doncs, també s'ha representat, perquè clar, parlar dels orígens de Roma és tant com parlar dels orígens d'Occident, per tant tothom s'hi sent més o menys identificat. En època doncs, barroca, en el cas de Rubens, també interessa, com dic, la versió més punyent. Teniu el riu aquí al costat, personificat, aquest senyor d'aquí, però teniu aquí una dona, que podria ser la dona de Fausto, la Carència, o podria ser també la Lupa en qüestió, no? I per aquí darrere doncs, algú que ve a espiar. La infantesa de Ròmul i Rem, un cop recollits per Fausto, també és objecte d'interpretacions artístiques, no? És a dir, el període abans, anterior a fer-se grans i fundar Roma. De vegades fins i tot interpretacions artístiques de caràcter premonitori, com aquest quadre de Sebastiano Ricci, en què veiem aquí al final, aquí baix de tot, veiem doncs unes colomes que representen que són bessones i una està doncs, mirant-se l'altra amb ganes doncs, de menjar-se-la. Per tant, és una premonició de que passarà entre Ròmul i Rem. No? És una visió doncs, prolèptica, una història avançada. I al final, doncs, Ròmul, ja quan és rei i governa, al final els senadors probablement el van matar, però, segons la tradició, en realitat sempre es presenta aquesta apoteosi de Ròmul, és a dir, aquesta pujada de Ròmul als cels i aquesta consagració en forma de Déu. No? De manera que també James Thornhill, per exemple, representa aquesta pujada al cel de Ròmul, o les conquestes diverses que va tenir ja com a primer rei de Roma. Naturalment, la tradició
no s'acaba el 18, el 19, sinó que arriba fins a l'actualitat. És cert que cada cop els defensors de les clàssiques, els que creiem que les clàssiques, que l'element clàssic està molt present en el nostre món i que obviar-lo és negar-nos una part de nosaltres mateixos, ens trobem amb la tristor que els referents clàssics cada cop són menys coneguts i que moltes vegades doncs, són del tot ignorats. Però en canvi, artistes i artistes que pertanyen a avantguardes o a moviments doncs, absolutament trencadors amb el seu passat, tenen en algun moment determinat aquest impacte de Roma. No? És el cas doncs, d'Alexander Calder, de l'escultor, aquest escultor doncs, americà, que quan va fer l'any 28 una visita a Roma va quedar tan absolutament impactat per les ruïnes romanes i per tota la civilització romana que es va dedicar doncs, a fer aquestes escultures en filferro, com són molt, molt freqüents en la seva obra, en aquest cas doncs, de la Iova, també capitolina, amb aquests dos bessons, el seu estil. No? Aquí la veieu així petitona, però l'escultura en qüestió té més de 3 metres de llarg. En filferro, vull dir que és una escultura bastant, bastant gran. No? I clar, el tema de Roma i la Iova, els bessons, és el símbol de la civilització romana, però també és el símbol del que té de pitjor l'imperi, és a dir, del que té de pitjor l'imperi fins i tot com a model dels feixismes. No? De manera que quan algú com Mussolini en el seu discurs proclama "Civis Romanus sum", soc un ciutadà romà, amb la fórmula doncs, de Civis Romanus, en el fons s'està alineant amb una manera imperial de fer les coses que vol dir bàsicament destruir les diferències i fer-ho tot com és propi d'un sistema totalitari. De manera que no ens ha d'estranyar que la Iova esdevingui també una mena d'alletadora de feixistes, perquè en un moment en què trobem dictadures feixistes simultànies en molts llocs d'Europa. Doncs, aquí, per exemple, aquest dibuix que està fet per Kem, més conegut com Kem, Caimon Ivan Marengo, que era un dibuixant egipci, però que es va nacionalitzar britànic, perquè va acabar vivint a Londres i fent la seva obra a Londres, va fer aquesta obra que es diu Tots dictadors. És una obra del 36. Fixeu-vos quina data tan significativa per a la història europea. No? I tenim aquí representats tots els dictadors, els podeu reconèixer bé. Hitler, al costat doncs, teniu Ataturk, després al costat doncs, teniu Metaxas, que precisament va tenir una dictadura a Grècia entre el 36 i el 41, i després aquest senyor d'aquí, que veieu que és el que s'enfila més perquè ja li ve el toro que l'atrapa, naturalment els tòpics folclòrics doncs, hi apareixen, és Franco, i al final, com esperant tort, perquè ja no hi ha més teta on agafar-se, doncs hi ha l'Oswald Mosley, és a dir, que és una crítica al feixisme. I això ho trobarem moltíssim, la imatge de la Iova com a element per criticar el feixisme, el que és l'imperialisme, perquè a més, en aquesta configuració de la Roma eterna, la Terza Roma, és també la Roma de les dictadures, és la Roma del feixisme, és la Roma doncs, de l'imperialisme, ja sabeu que els models, els símbols imperialistes, feixistes, doncs, estan directament relacionats amb l'antiga Roma, les fasques, etc. No? Algú com Pollock, una mica abans de que comencés a fer la tècnica del draping, aquest goteig que el caracteritza, doncs es va dedicar a fer una Iova, a fer una Iova que ja té elements doncs, molt, clar, molt abstractes, d'aquesta força de l'expressionisme abstracte amb els colors. Quan a Pollock li van dir que què significava aquesta Iova, que si tenia alguna cosa a veure amb la Iova capitolina, va contestar que era una Iova i que ell no havia d'explicar res perquè s'explicava res i atreia la gràcia al quadre. Perquè ell precisament en aquell moment estava intentant fugir del figurativisme més estricte, no? Aquell que sembla sempre busca raons a les coses, quan l'abstracció o el camí cap a l'abstracció pot obrir un ventall interpretatiu, connotatiu, significatiu, molt més ampli. En tot cas, sí que és evident que és una Iova i que ja es comencen a practicar algunes de les tàctiques que després i de les tècniques que després utilitzarà moltíssim Pollock. Un autor molt interessant és Franco Angeli. Franco Angeli es va obsessionar amb la idea de la Iova i dels bessons i és un artista, un dels pares del pop art, de fet, un dels pares del pop art. I es va obsessionar fins al punt que va fer milers i milers, bueno, milers no, però moltíssimes versions de la Iova, combinada amb elements també feixistes i amb un afegit
nou respecte a l'altre dibuix que hem vist, que és l'imperialisme americà. Era un moment en què el dòlar començava a imposar la llei del mercat, no? I aleshores a ell li va semblar que, de la mateixa manera que existia un imperialisme europeu que bevia de Roma, també l'imperialisme americà bevia dels models romans, i això és evident. Vull dir, només que mirem el sistema polític americà, les cambres, com funcionen, doncs hi ha una inspiració directa del món romà, no? I es va dedicar a fer això, i ho veiem clarament perquè, per una banda, apareixen els avions, apareixen també els símbols, les esvàstiques, és a dir, també l'element feixista nazi, però també apareixen elements americans, no? Per exemple, veieu aquí el dòlar, el half dollar, és a dir, tota la combinació, les estrelles, etc., no? Per dir que, en el fons, el perill de la colonització americana era comparable al perill d'aquesta romanització que ens han venut i que certament va ser un avenç en moltes qüestions, però també va ser una destrucció de molts elements indígenes propis en d'altres, no? La romanització, que quan l'estudiàvem al col·legi, doncs ens la presentaven això, no? Com la panacea, com si vinguessin els romans a culturitzar-nos a tots, doncs també va significar l'eliminació de molts elements autòctons, no? Exactament igual que la globalització i l'univers americà ha significat també la pèrdua de moltes identitats pròpies. De manera que a Franco Angeli li sembla la Iova una bona manera d'expressar tot això, no? Bé, Hèrcules i el Lladracacus seria un episodi que bé, no té gaire més transcendència, però fonamentalment forma part d'un dels 10 treballs d'Hèrcules, que se situa també en territori romà, en el que seria l'Aventí, per tant el turó de Roma, i que representa que en un dels 10, el desè treball concretament, quan ell té uns bous, aconsegueix uns bous, Cacus, que és una mena de gegant monstruós, li pren part dels bous, no? Hi ha un enfrontament. Simplement l'interès és aquest, no? Que s'esdevé en el territori del que serà posteriorment Roma, eh? Llavors, l'episodi aquest que representa Hèrcules matant Caco i que és també propi dels elements fundacionals de Roma, encara que siguin més mitològics, el trobem a tot arreu, no? En aquest quadre de Poussin, per exemple, on hi ha això, la representació de l'Aventí, de la cova on estava Cacus, i d'Hèrcules que el va buscar, Bé, que es passo ràpid perquè no és un episodi de tantíssima transcendència com els altres. El rapte de la Sabina sí que ho és, no? El rapte en si té un valor simbòlic, mític, màgic, Hi ha el rapte nupcial, que és molt habitual, hi ha el rapte de la mort, és a dir, la mort que t'arrabassa, el rapte de Prosèrpina per part d'Hades, no? Per exemple, de Persèfone i d'Hades, o Prosèrpina i Pluto, és a dir, trobem el rapte de noces, el rapte de mort i el rapte de dones, que equival al rapte de noces, no? Antropològicament, aquesta idea d'agafar la dona i d'endur-se-la és una cosa ben present en el món romà, fins i tot en les cerimònies nupcials, aquest arrabassament de la dona, no? En tot cas, el rapte de les Sabines, que ja està representat en monedes del segle I abans de Crist, en aquest cas en aquest denari d'època republicana, és un episodi que serà molt, molt, molt recreat al llarg de la història. Llavors podem preguntar-nos per què, no, és tan recreat. Doncs perquè ha servit per manipular i per representar un discurs que podríem dir que és de gènere fins i tot abans que es parlés dels discursos de gènere, no? Aquesta forma d'enfrontar un pensament masculí i un pensament femení, de veure la dona com una conciliadora, de veure l'home com algú agressiu, no? I perquè en definitiva també és l'origen, és un acte violent, però que és l'origen d'on vindrem tots, no? D'aquesta civilització romana, perquè evidentment si els romans no haguessin tingut dones no hauríem pogut tenir descendència, no hi seríem, no? Però és cert que es recrea en moltíssimes èpoques, i es recrea en l'antiguitat, però es recrea també en moltíssimes èpoques. Per exemple, en aquest oli, que és un oli del segle XV, que a més a més està en dues fases, com si fossin dues vinyetes, Ròmul havia organitzat uns jocs i va convidar els veïns perquè vinguessin amb les dones, uns jocs en honor de Neptú. I aleshores, quan Ròmul va donar el senyal, els romans van raptar les Sabines. Doncs en el segle XV trobem aquesta obra intitulada Rapte de les Sabines abans del senyal i després l'altra després del senyal, i veieu la diferència, no? Aquí tothom està tocat i posat, ben assegut, sense cap mena de conflictivitat, però aquí no hi ha uns jocs en honor de Neptú, pròpiament dit, hi ha una justa, hi ha una justa més medieval que no pas una altra cosa, però és perquè és per mostrar també el que us he dit abans, que és que som els intèrprets de les interpretacions. És a dir, si ara nosaltres aquí féssim una cursa de bigues i de quadrigues en un circ, al segle XV jo no els diria res,
I en canvi, si fan un ajust amb un enfrontament, doncs tothom associa que hi ha una contesa, un enfrontament, diguéssim, en escena, i després aquest rapte, no? Aquestes imatges que ja exploren més l'anatomia del cos, que són de Dürer, comencen a veure un altre aspecte, que és un aspecte més de la violència de l'acte, no? És una cosa que s'emfasitza. Així com hem dit que en època d'August es representava com més calmada l'escena, a partir del moment en què entrem en el segle XV, XVI, XVII, doncs el que interessa precisament és mostrar la violència que representa prendre algú a contracor, no? I en el cas del manierisme és diferent, perquè aquí evidentment el manierisme té aquesta cosa una mica ensucrada i també sucedània de tot, no? Per això veieu que aquestes noies que les estan raptant encara sembla que, no ho sé, estan com mig, veieu? Sí, fan una mica així, però una mica figaflors, no? Totes plegades. Això és el que passa al manierisme, és a dir, cada època posa el seu segell personal a la interpretació de l'escena. Però en canvi, si agafeu aquesta escultura de Gian Bologna, que tothom doncs avisa si heu anat a Florença, a la Piazza de la Senyoria, veieu l'horror en la cara de la Sabina, veieu aquesta mena de torsió dels cossos, aquesta lluita del cos, que després serà molt reinterpretada, és a dir, la fixació que fa Gian Bologna d'aquesta escena la trobarem representada en gravats i la trobarem representada en altres escultures. Per exemple, si mireu aquesta, que és un gravat d'Andrea Andreani, veieu que aquesta figura és pràcticament, i aquestes, les torsions s'inspiren directament en com havia representat doncs, Gian Bologna aquesta escena. No? En el barroc doncs, tot s'accentua molt més, evidentment les persones s'actualitzen, és a dir, aquí no trobarem soldats romans i no trobarem sabines amb quatre, com diu Ovidi, no? Les vostres dones sabines eren rústegues, anaven vestides rústicament, ara hi ha elegància, no? Aquí ja trobem les dames vestides amb totes les robes doncs, que són objecte d'aquest rapte. Rubens va representar en més d'una ocasió l'escena, li interessava el moviment és molt propi del barroc, traçar el pathos, no? El moment patètic culminant de tot plegat. No? O Poussin, Nicolas Poussin va tenir una obsessió, va treballar molt amb els quadres de les Sabines. És molt important, després veurem un quadre de Picasso que s'inspira directament en Poussin, és a dir, que marca també una forma de representar. I de fet, el David, quan fa el seu rapte de les Sabines, que de fet és la separació dels Sabins i dels Romans per part de la dona de Ròmul, que representa aquesta Sabina, s'inspira directament, diu, en Poussin, no? Diu, amb el relat de Livy i amb Poussin. Mireu aquest Poussin, mireu aquest altre que també és de Poussin i fixeu-vos-hi una mica amb els elements arquitectònics que hi ha al darrere perquè veureu que Picasso pinta a partir de la versió de Poussin. Bé, n'hi ha moltíssimes. No? Aquesta és la que us deia de Jacques-Louis David, que és molt conegut també pel jurament dels Horacis, que ja el veurem després, i representa doncs, això, la conciliació, com ja quan les Sabines viuen amb els romans i viuen relativament bé, quan es produeix l'enfrontament entre romans i sabins, doncs l'esposa, segons la tradició de Ròmul, que era Sabina, s'interposa entre Ròmul i Tassi i els separa perquè no lluitin més i perquè facin dels dos pobles un sol poble, no? Seri Richards, que és aquest pintor de Gales, aquest pintor britànic, també, i que és un dels pintors doncs, del primer expressionisme més salvatge, diguéssim, té moltíssimes versions d'estudis per al tema de les Sabines. Interessava doncs, el moviment des de l'abstracció. Això és un cas molt, molt clar. No? De vegades quan la gent, els alumnes, si són joves o així, els diu feu-me algun tema de clàssic i resseguiu-lo al llarg del temps. No? Quan arriben doncs, autors com Seri Richards o com Anthony Carr o com altres autors doncs, que no representen tan figurativament les coses, sinó més des de l'abstracció, els costa més. Diuen, és que però això per què són les Sabines i no poden ser una altra cosa? No? Clar, la gràcia és aquesta, no? Que l'essència, la força, doncs, es pot expressar tan figurativament com des de l'abstracció més absoluta. I precisament l'abstracció permet encara interpretar amb moltíssima més força un determinat episodi, que és el que passa, per exemple, amb totes les escultures sobre l'episodi de la Guerra de Troia que va fer Anthony Caro, no? que tenen una força, o sobre la baixada dels inferns, per exemple. No? Aquí en veureu unes quantes del Seri Richards. Aquestes, per exemple, són molt, molt maques. Totes aquestes, sobre les Sabines.
el moviment, els colors, amb diferents tècniques. Tenim coses que són litografies, tenim olis, sobre teles diverses, tenim, per exemple, aquest dibuix a llapis, tinta i aquarela, però tot l'obsessió sobre aquest mateix tema. No? I arribem a Picasso. I arribem a Picasso i per a Picasso les Sabines, una mica com el Guernica havia estat en el seu moment l'expressió d'una repressió, d'una guerra determinada, el tema de les Sabines, d'aquestes dones Sabines, a ell li serveix per parlar del que es va anomenar la crisi dels míssils a Cuba, aquell moment tan terrible de la Guerra Freda en què els míssils instal·lats per la Unió Soviètica a Cuba doncs representaven una autèntica amenaça no només per als Estats Units sinó per tot Occident, no? I hi havia un autèntic temor a una tercera guerra mundial. I això ell ho va viure amb molt neguit, amb molta angúnia. Llavors aquesta força, aquesta violència que li representava tot plegat el va portar al mite de les Sabines, no? L'enfrontament de dos pobles, l'enfrontament de dos pobles conciliats finalment per les Sabines. No? Quan, en el moment en què això encara no estava aclarit, doncs va fer algunes representacions, com les que veieu aquí, aquesta per exemple, hi ha molts elements que s'assemblen al Guernica, l'expressió de la violència, i aquesta que si recordeu doncs, s'assembla amb els elements, com us he dit, arquitectònics, etc., és el rapte de les Sabines inspirat directament per Poussin, no? Amb alguns elements que sobresurten, aquestes mans esglaiades que s'aixequen o aquest coltell immens que està disposat a frenar els Sabins que vulguin defensar les seves Sabines. No? Encara en va fer alguna altra més doncs, de representació del tema. O aquesta mateixa, que és relativament recent, del 1982, que és d'un escultor lioner, un escultor de Lyon, i que es diu això, Le Retour de Sabine. Està fet amb polièster armat de fibra de vidre, i ja veieu que simplement l'entortolligament de què parlàvem abans, aquests cossos que s'entrellacen, són aquestes figures més o menys doncs, en forma doncs, de cànula o de tub que es van entrellegant. Bé, Tarpeia també és un personatge interessant, en el fons és la traïdora, per entendre's, la figura de la traïdora. Després veurem Lucrècia, que és la figura precisament que no és la traïdora, sinó que és la defensora fins a les últimes conseqüències de la seva castedat, de la seva romanitat, etc. No? Però Tarpeia és aquesta dona que, segons la tradició més estesa, s'enamora d'un rei de Tassi, d'un rei sabí, i que, per tant, deixa passar els enemics demanant-los, segons una altra tradició, que li donin allò que porten al braç esquerre, perquè segons sembla portaven uns braçalets d'or molt, molt sonats. No? Algú diu que traiciona els romans per amor, perquè s'havia enamorat del rei enemic, i algú diu que traeix els romans per cobdícia, per aconseguir aquests braçalets. No? La llegenda vol que efectivament li donessin el que demanava, el que tenia al braç esquerre, però que no era precisament els braçalets, sinó els escuts, de manera que va morir aclaparada per tots aquests escuts enemics que li van caure al damunt, precisament on avui dia doncs, hi ha l'espai de la Roca Tarpeia, no? Que és la roca, a més, d'on s'estimbaven els traïdors de la pàtria. Per tant, hi ha tota una cosa, hi ha tota una construcció d'un imaginari que té a veure amb una sèrie de valors que se suposa que ha de tenir, i un d'ells és la fides, la lleialtat, el fet de no ser traïdor. No? Aquests elements els veurem en més d'una llegenda, veurem també el tema dels Horacis i els Curiacis, en què aquest honor és un honor que està per damunt, l'honor a l'estat, la lleialtat està per damunt de qualsevol manifestació d'amor familiar. No? Bé, en el cas de Tarpeia, com dic, també ho tenim representat en aquests denaris. Veieu aquí la pobra Tarpeia, que estan a punt de caure-li els escuts al damunt dels enemics, o en aquest fris de la Basílica Emília, del 15 abans de Crist, que també doncs, trobem la mateixa representació, o en aquesta moneda d'època d'August. Ja veieu que aquí la pobra Tarpeia mira a treure el cap enmig de tots els escuts, és com a molt, molt naïf la representació, però en fi, serà una representació que seguirem trobant especialment en aquells moments en què interessa, per raons polítiques, remarcar la lleialtat que convé a l'Estat, a la pàtria, i que ha d'estar per damunt de qualsevol sentiment. És a dir, contràriament a la traïció de Tarpeia, doncs suposa la lleialtat del pare de Virgínia, que va ser capaç d'oxir la seva filla perquè havia estat una traïdora. No? Per tant, els lligams de sang han de quedar per sota dels lligams que es deu a la col·lectivitat, que es deu a la pàtria. En aquest sentit, és molt reveladora també la història dels Horacis i dels Curiacis. Representa també un dels moments inicials de la història de Roma en què hi ha un enfrontament entre
romans i albans, és a dir, amb ciutadans d'Alba Longa, i que com que hi ha un enemic comú que els amenaça, que és el món etrusc, doncs decideixen que no poden fer un enfrontament obert entre romans i albans perquè seria un carnatge, una carnisseria espectacular, i que és molt millor que només s'enfrontin uns quants. És allò de la solució in extremis d'enfrontar un contra un, però en aquest cas no era un contra un, en una mena de duel, sinó tres contra tres, concretament trigèmins, l'Horaci i els seus dos germans i el Curiaci i els seus dos germans. No? Aquesta història tindrà moltíssima importància al llarg doncs, de les representacions, de totes les representacions plàstiques d'Occident, en un moment, com dic, en què és molt important emfasitzar la lleialtat que es deu a la pàtria i a l'status quo. Per això tindrà molta importància en el moment prerevolucionari francès, abans del 1789. I veurem moltes representacions, fins i tot després també en època imperial, en època de l'emperador de Napoleó, perquè interessa aquesta idea de l'imperi com a l'element màxim que ha d'estar per damunt de qualsevol unitat més petita, tipus familiar o suprafamiliar, que no sigui l'imperi, el govern. Bé, la representació d'aquest enfrontament entre els trigèmins, Horacis i els Curiacis, com veieu, està testimoniada des d'antic, el gravat del segle XV, un gravat doncs, un oli del XVII, etc. No? Sempre veiem l'episodi doncs, dels morts. Per què dic que està per damunt aquesta lleialtat a la pàtria de la lleialtat familiar? Perquè s'escau que una germana de l'Horaci supervivent, perquè clar, a veure, el tema és, això ho he resumit molt, però el tema és que van quedant només un Horaci, queda un Horaci, es moren els dos dels Horacis, que són els romans, i només en queda un. No? I els altres, els tres Curiacis, estan una mica malferits, però encara viuen. No? I aleshores l'Horaci diu, com ho he de fer? Perquè hi ha un de sol contra tres, no els guanyaré, i aleshores decideix temporitzar, i va corrent, i els va matant un per un. No? Doncs bé, resulta que l'Horaci supervivent, diguéssim, una germana de l'Horaci, estava enamorada d'un Curiaci. De la mateixa manera que un Curiaci estava casat amb una romana i tenien fills. És a dir, que era un enfrontament de tres contra tres, però que estaven lligats per vincles de sang amb els enemics, per entendre'ns. No? I el que per les dones era un drama, per als homes no ho era, perquè el que era més important era la pàtria. És aquest enfrontament que dic de gènere que funciona també en el món antic, perquè en el món antic existeixen ja aquests patrons de la dona com l'espai de la intimitat, de la llar, etc., i l'home com l'espai públic, com l'espai que ha de defensar la pàtria, etc. etc. No? Per tant, moltes vegades el que representa no és tant l'enfrontament entre Horacis i Curiacis, sinó directament quan Horaci decideix matar la seva germana. La seva germana, que segons algunes fonts es diu Horaci, segons algunes fonts es diu Camila. La versió diguéssim més canònica la trobem a Titus Livi i la versió que definitivament després serà imitada serà la versió a partir de la tragèdia de Corneille Ogas, que és una tragèdia que us recomano moltíssim, que és aquesta tragèdia clàssica de Corneille en què posa en relleu la importància dels lligams de la pàtria per damunt dels lligams familiars, com passa en moltíssimes altres tragèdies d'aquella època neoclàssica, diguéssim, francesa. No? Bé, aquí veieu doncs, la mort de la germana i aquí també ho veieu el mateix. No? Horaci matant la seva germana Camila. Ara, bé, el quadre més famós d'aquest episodi és el que representa el jurament dels Horacis. El jurament dels Horacis amb la salutatio romana, és a dir, els tres Horacis davant els... Els tres Horacis davant el pare d'aquests tres Horacis i amb les espases, amb la mà alçada, amb la salutatio, juren fidelitat a Roma per damunt de qualsevol altra cosa. Veieu el grup masculí potent en primer terme i la foscor darrere que destaca més les figures i en canvi en l'altra meitat del quadre, aquí ajupits, en una mena doncs, de pietat angoixada, trobem les dones que mentre ells ferms saluden, les dones ploren. Plora Horàcia, perquè està enamorada d'un Curiaci, plora Curiàcia, per dir-ho així, perquè està casada amb un romà, i aquí també plora la Dida i ploren els fills, és a dir, plora tothom. Plora tothom, que els nens i les dones, mentre que els homes convençuts no ploren, perquè els homes no ploren, és això, és així. Llavors, aquesta escena la trobarem representada, com dic, bueno, el que és interessant d'aquí, de Jacques-Louis David, que de la mateixa manera que diu que és d'autor doncs, de Poussin, en la manera de pintar, diu que és d'autor de la tragèdia de Corneille, que l'havia llegit, doncs després trobarem, i el quadre es pinta el 1784, és a dir, poc abans de la Revolució Francesa, per tant, interessa la lleialtat màxima
A més, és un quadre d'encàrrec, vull dir que com després farà el jurament del Jeu de Pomme, és a dir, que farà en la mateixa línia un altre tipus de jurament, no? I en època imperial tenim tots aquests rellotges d'estil Segon Imperi, que estan inspirats en aquesta obra, i moltes vegades en l'obra de David, i gairebé sempre tenim la representació a sota, doncs, de la batalla i a dalt, doncs, del jurament. Veieu que n'hi ha moltíssims. Vull dir, se'n poden comprar fins i tot encara per internet, vull dir, en subhastes, i no valen tants diners. Si us fa il·lusió tenir un rellotge dels Horacis, dels Curiacis. Vull dir que és una cosa que es va fer fins a la sacietat. El model bàsic, diguéssim, el va dissenyar Claude Gall, que era un rellotger i escultor, orfebre francès, i a partir d'aquí se'n van fer en estil imperi, en estil Segon Imperi, la tira. Us en estic ensenyant uns quants. Aquest, per exemple, està a Cambridge, aquesta és una col·lecció particular, aquest està a la sala Argüelles de la Junta General del Principado de Astúries, és a dir, que està a tot arreu. Per què? Perquè representa això, la pàtria per damunt de tot, la lleialtat, la no traïció, el no deixar-te... No donar-te els sentimentalismes, perquè el que importa, doncs, és això, mantenir-se ferm en qualsevol moment. Aquí en veieu un altre, que aquest està al Museu Carnavalet de París, però sempre és la mateixa escena i es veu molt clarament que està inspirada pel quadre del David. Més encara. Aquest està a Tòquio, vull dir, és que tenen, fins i tot els japonesos tenen rellotges amb aquesta escena, no? I l'última escena de què diré dues cosetes perquè tingueu temps de preguntar alguna cosa si us ha quedat, és la que posa precisament, hem dit que jo avui parlaria de l'imaginari, de la literatura i de l'art relacionat amb la Roma dels Reis, és a dir, des dels orígens ananees fins a la Roma dels Reis, i la violació de Lucrècia, que és l'episodi llegendari que marca la fi de la monarquia, que marca llegendàriament la fi de la monarquia. Lucrècia era una matrona romana, una dona de casa seva, model de virtuts, que mentre les altres tafanejaven i es passaven l'estona perdent el temps, ella es passava el dia filant a casa seva, pensant en el seu marit, dient que l'estimava molt, educant els seus fills, és a dir, un model de castedat, una dona d'un sol home, un model de virtuts, etc. Aquesta dona, quan el seu marit, que es deia Colatí, estava lluitant fora, va rebre una visita no gaire agradable, directament al fill del rei, Sext Tarquini, el fill del rei Tarquini Superb, l'últim dels reis de Roma, i com que l'home en qüestió també se'n va prendar, doncs resulta que de nit, aprofitant, es va hostatjar ella hospitalàriament, perquè a més alguna vegada s'hostatjava allà el fill del rei, doncs li va obrir les portes encara que no estigués ni el seu pare ni el seu marit a casa, i aleshores ell se'n va aprofitar. Com que ja feia temps que li agradava la dona, doncs de nit va anar cap a la seva cambra i va voler abusar d'ella i va acabar abusant d'ella. Ella s'hi va resistir tant com va poder, però finalment ell va dir que ho havia de fer perquè si no, doncs es dedicaria a fer-ho igualment i després a matar l'esclau que hi havia al costat, posar-los tots dos al mateix llit i l'acusaria en ella d'haver-la trobat infraganti fent-s'ho amb l'esclau. No? De manera que la pobra Lucrècia no va tenir més remei que acceptar aquesta violació. Ara bé, l'endemà, quan doncs ja el fill del rei, Sext Tarquini, havia marxat, doncs llavors ella va acudir al seu pare, Colatí, i va acudir, doncs, al seu home i al seu pare i va demanar venjança. I aquí és quan entra en acció Brutus i tota la família, doncs, de Lucrècia, i decideixen destituir per supèrbia, no?, l'últim rei de Roma, i aquí començaria l'inici de la República Romana, que segons la tradició, doncs, seria el 509 abans de Crist. No? L'episodi de la violació de Lucrècia, tant de la violació de Lucrècia com del suïcidatge, que no us ho he dit, que naturalment després d'explicar-ho tot al seu pare, al seu home, i demanar venjança, va dir que ella no volia que Lucrècia fos posada com a prova d'algú que podia sobreviure a una violació, per tant que cap dona que estigués en aquest estat pogués invocar com a símbol o com a precedent a Lucrècia en el sentit d'algú que s'havia quedat viu, llavors va agafar una espasa i es va matar. No? De manera que l'episodi tant de la violació de Lucrècia com l'episodi de... Tant l'episodi de la violació de Lucrècia com l'episodi del suïcidi de Lucrècia està representat moltíssim al llarg de la història, doncs, de l'art. Des de representacions, doncs, com aquesta de manuscrits, en què veieu aquí una Lucrècia també tota lànguida, que més que suïcidar-se sembla que estigui ballant, no? Fins a aquest, molt conegut, aquest gravat d'un, doncs, manuscrit, el Liber Chronicarum, un manuscrit del segle XV, que veieu com s'ha traspassat ella, tan tranquil·la, veieu, està així,
com aquell que està... És aquesta expressivitat que tenen aquestes figures doncs, del segle XV. No? Com aquesta representació de Botticelli, no és dels quadres més coneguts de Botticelli, però és una representació interessant perquè seria una representació per vinyetes, és a dir, per escenes, des de quan Lucrècia és violada, a quan ho va explicar als seus familiars, a quan aquí està exposada ja que ja s'ha tret la vida. Aquest quadre, aquest dibuix de Rafael, doncs, també és molt conegut, és representa just el moment abans de clavar-se el coltell. Il Sodoma, aquest pintor, Giovanni Antonio Bazzi, més conegut com el Sodoma, doncs, també representa aquest moment de la violació. Ticià doncs, també agafa, no se'l clava, però agafa el punyal encara per matar-se. Dürer també en té uns quants sobre el suïcidi de Lucrècia i Cranach el vell estava absolutament obsessionat amb el tema, és a dir, que va fer moltíssimes versions del tema, us en passo unes quantes perquè les veieu, però en té moltes, però fonamentalment totes, doncs, com veieu, les models eren d'allà, vull dir, no es pot negar la cara que fan totes, eren... Clar, és aquesta actualització dels temes, no? Tant vestides com despullades. I aquest és interessant perquè precisament demostra la importància de Lucrècia també com a símbol de fidelitat. De manera que el tema de Lucrècia el trobem molt en els arcons nupcials, en els aixovars nupcials, en aquestes caixes on es guardaven, i això en trobem fins al segle XVIII, XIX, que ja ha representat el tema de Lucrècia, perquè Lucrècia representa la fidelitat absoluta, i aquella fidelitat que quan es trenca és a contracor, sense voluntat pròpia, que per tant sap venjar-ho. Aquesta dona jove, aquesta jove noble, és un retrat de noces, és un retrat de noces, d'aquests retrats que es feien just abans de casar-se. Les violetes que hi ha sobre la taula demostren això, la puresa, la virginitat encara d'aquesta jove. I aquesta jove està ensenyant precisament un gravat, que s'assembla molt al de Dürer que hem vist abans, que representa Lucrècia. Llavors a baix hi ha un paperet, que d'aquí potser no ho podeu veure perquè és molt, molt petit, però que posa en llatí Nenula mulier Lucrete exemplo vivet. És a dir, que no visqui cap dona amb el... tenint com a sent emuladora de Lucrècia, o sigui, Lucrècia no viurà, Lucrècia ha estat violada, per tant Lucrècia es matarà, que cap dona que patís un ultratge d'aquest tipus no visqui seguint l'exemple de Lucrècia, no visqui, és a dir, que segueixi l'exemple de Lucrècia. No? Forma part d'aquests regals de noces, no? En què d'alguna manera està dient jo com ella, univira, casta, púdica, filosa, dona de casa meva, multípara, una conilla que parirà tots els fills que tu vulguis, i a més això, fins a la muerte. No? Si algun dia hi ha un desliz, no et preocupis que jo mateixa em mataré. No? Ticià, també, ja veieu aquesta violència del moment, Veronese, també, aquest moment doncs, de la representació de Lucrècia, que en té més d'una, Veronese, Rubens, està força, aquestes... Bueno, quadre amb molta vida, molta força. Rembrandt també va fer unes quantes Lucrècies, aquí en teniu una altra. I la nostra Lucrècia, que és la de Damià Campeny, que n'hi ha una en bronze i una en marbre, una amb el Menac i l'altra la Llotja, i que representa doncs, la culminació d'aquest neoclassicisme escultòric. No? És una escultura que es considera l'obra mestra de l'escultura neoclàssica catalana i que representa Lucrècia ja morta, però amb aquesta sensació doncs, de pau. Bé, vaig fer moltes fotos de la Lucrècia, però trobo que és una obra preciosa, no? De diferents detalls, perquè veieu aquest deixar-se els plecs del vestit. En fi. I això és una altra violació de Lucrècia, la violació de Lucrècia de William Heiter, per tant ja estem en l'abstracció més absoluta i per què interessa doncs, aquest tema en un moment determinat, les formes, la violència, o aquests dos que ja són els últims, de Pierre Klosowski, que és un autor interessantíssim, que és el germà de Balthus, i que bé, se'n va fer una retrospectiva el 2007 al Centre Pompidou, que és aquest home que juga en gairebé totes les seves obres. Ell era una persona polifacètica, de fet abans de ser pintor havia estat teòleg, traductor, filòsof, novel·lista i tota la seva obra està sota el signe de l'erotisme i fins i tot de la sexualitat més violent.
Maurice Blanchot deia bé que era una mena de barreja entre l'austeritat eròtica i l'orgia teològica, és a dir, que era imprevisible en aquest sentit, però gairebé sempre les obres representa un erotisme forçat, però al qual la dona no es resisteix gaire, no? I de fet ells tenien uns tinglados molt particulars, això quan van fer l'exposició al Pompidou es veia molt clarament, ell i la seva dona, és a dir, Klosowski i la seva dona, que es deia Roberto, doncs escenificaven totes les escenes que després ell pintava, no? Llavors era aquest sotmetiment a una mena de passió sexual de la qual gairebé sempre l'artista participa com a voyeur. Són aquestes històries que en el fons, com dic, entronquen directament amb totes les violacions que hi ha en la mitologia clàssica. Com dic, les Mènades, com dic, Artemisa quan és perseguida pels sàtirs, i en fi, com hem vist abans també Rea Sílvia per part doncs, de Marta. Aquí en teniu dos, no? Sempre és aquesta mena de... Aquesta sí que té una mica més de violència en l'acte d'ella, que intenta sembla apartar, però després no. És a dir, són escenes fortes, però són escenes en què gairebé la dona també és lliure, com en aquella imatge de Rea Sílvia lliurant-se a una mena de seducció passiva, no? És a dir, és una mena de tractament de la sexualitat com si fos una pantomima dels esperits, per entendre's. És tot com molt mim, molt pantomima, però bueno, això perquè veieu doncs, que en el 1976, en el 1952, seguia fent Lucrècies, no? Aquest home tan prolífic i tan ric i d'obra tan interessant, que va viure no gens menys que 96 anys, vull dir que ja va tenir... I que va morir de mort natural, va morir de mort natural tan sols 6 mesos després que morís el seu germà, que és el més conegut, que és Balthus, no? Baltasar Klosowski. Bé, això serien les coses que jo us volia mostrar, bàsicament pel mateix de sempre, que és per mostrar la vitalitat del món clàssic, el fet que els clàssics no moren mai, no pas perquè sempre diguin la mateixa cosa a totes les generacions, sinó perquè són tan rics en interpretacions que qualsevol època hi pot trobar algun element que li digui a aquella època o a aquella persona o a aquell artista plàstic alguna cosa. Moltes gràcies per la vostra paciència, la vostra atenció i si algú vol fer una pregunta, un comentari, allí hi ha un micro, demaneu el micro i perquè això s'està, segons m'han dit, s'està gravant en streaming. Gràcies, gràcies. Tenim doncs aquests 10 minuts, perquè l'acte en si acaba oficialment a les 9 i he volgut deixar 10 minuts per si algú té alguna qüestió, algun dubte, alguna pregunta o algun comentari. Bé, jo abans que res voldria fer també una mica de panegíric, l'he intentat fer a l'inici, en les paraules mai són suficientment grans per presentar la Mònica, però ara després de veure el que ha fet, amb aquesta col·lecció tan immensa d'obres d'art, de tantes èpoques tan variades, però al mateix temps tan exhaustiva... Ai, perdona que t'interrompi, ja sé que és de molt mala educació, però veig que està marxant. Si algú vol les imatges... que apunti el seu correu electrònic en un full i us ho envio, si algú les vol tenir. Vull dir, és que veig que marxava gent, ara segueix Carles. No. Pues això, jo només volia dir unes poques coses. La primera, que fer un PowerPoint com el que ens ha presentat la Mònica és un esmerçament de temps extraordinari. La recerca del material, el muntatge, tan polit, tan maco, tan curós i tan cuidat. Només per això ja valia la pena doncs, estar aquí. Però a més és que m'ha après moltes coses. Els que ja em coneixeu a mi també sabeu que, a part d'història, la meva passió és el cristianisme antic. I clar, escoltant a la Mònica i amb les idees que ens ha donat tant a l'inici com al final, de la idea aquella que Roma és eterna i per tant els seus mites no, també són eterns i s'han d'alguna manera adaptat al nostre passat, jo recordava doncs, que efectivament més han sobreviscut tot aquest temps, sinó que els hem sabut integrar millor en el nostre passat, simplement per un procés de desacralització, és a dir, els cristians, diríem, del segle IV no podien suportar sentir parlar d'Enees, ni de Rea Sílvia, ni de Ròmul i Rem, però ja en el 7, en el 8, ja s'ho miren com un exemple de la grandesa i, per tant,
tot i sent cristians, tan bel·licosos com els del segle IV, i el context és diferent, estem ja en els cristiana tempora, i aquest exemple de l'antiguitat es poden mirar simplement com un exercici d'erudició, de la grandesa humà. I fins i tot, si anem més enllà, i sense posar noms, si us plau, una dona que està a casa, rep la visita d'un déu, es queda embarassada, té un nen en un lloc recòndit, no hi ha lloba però hi ha un burro i un asa, apareixen uns pastors que li reten homenatge, és a dir, no, hi ha moltes maneres de reinventar tots aquests mites i de mantenir-los vius. No? I per tant, doncs, sí que és veritat, com deia també la Mònica, que ara, segle XXI, ja és un segle diferent, ja els motlles clàssics, sembla que ja no estan tan vivaços, i home, els que ens dediquem a aquest món, ens sap greu, que han tingut una extraordinària perduració i que ens agradaria que continuessin vius. Bé, per tant, doncs, jo també em sumo als aplaudiments, i ara sí, si hi ha alguna pregunta, algun comentari, tenim uns minutets per escoltar també les vostres preguntes. Adéu. Està passant el fons per aquí, vull dir que si ho voleu apuntar... No? Tot ha quedat molt clar? Ara fora us faran l'examen. Sí. Qüestionari de 108, de 108 preguntes, una pregunta per diapositiva, perquè n'hi havia 108. I bé, qui no en tregui tanta com a mínim, el deixen tancat aquí tota la nit perquè pugui aprendre una mica fent la passejada per les sales del Museu Arqueològic. No? Bé, doncs gràcies. Passen el paper si algú el vol apuntar. Si no, potser també Arqueonet també ho penjaria, això, no? A la web o alguna cosa. Si escriu Arqueonet, també us podem proporcionar el PowerPoint. Potser seria el més fàcil. La pàgina web d'Arqueonet és... la veritat és que no me la sé, però diria que és arqueonet.net. Si no, busqueu per internet Arqueonet, només n'hi ha un. I doncs allà podeu enviar un mail i us enviem la presentació. Bé, doncs moltes gràcies a tots per assistir, gràcies també a la Mònica, i us esperem en la resta d'activitats. Bona nit, que vagi bé. Gràcies.